A veure aquest amic del bosc, a veure... Aquest és el que ho és. Obre la porta. Ah, la tuta! Sí, no s'ha prestat. Què? Què ens van dir-vos, senyor Batlle? Que es veig que es veig que és que la cinta va bé. Bona tarda a tots, benvinguts a la plaça 11 de setembre i valgui la redundància, aquest 11 de setembre i a la Fira Floral oficial de l'Escola Vallalta. El senyor Eduard Turón i Mainat, que és l'alcalde, farà en primer lloc el discurs i després començarem a fer l'ofrena floral a les diferents associacions i grups polítics del poble. Val? Doncs en primer lloc el discurs del senyor alcalde. Molt bona tarda a tothom. Altra vegada ens tornem a retrobar en aquesta plaça emblemàtica en un 11 de setembre per celebrar la Diada Nacional de Catalunya. Aquesta diada és un reconeixement i un homenatge als catalans i a les catalanes que van perdre la vida en defensa de la nostra nació. I també a tots aquells que han lluitat i treballat per la recuperació de les llibertats democràtiques i nacionals. El nostre país ha progressat molt en aquests darrers 30 anys, però junts hem de seguir treballant dia rere dia per aconseguir una Catalunya encara millor. Si en algun cas fem un pas enrere, que només sigui per agafar embranzida per seguir endavant. Catalunya tornarà a ser rica i plena amb la força i la veu dels seus ciutadans i els seus pobles. Perquè Catalunya som tots i avui més que mai Sant Iscle és un bon exemple amb aquest ampli mosaic d'entitats de diferents àmbits que heu vingut a participar i celebrar conjuntament aquesta diada. Tots som diferents però tots tenim un sentiment comú, la nostra estimació per Catalunya. Com deia Vicenç Andrés Estellers, no et limitis a contemplar aquestes hores que ara venen. Baixa al carrer i participa. No podran res davant d'un poble unit, alegre i combatiu. Visca Catalunya lliure! Visca! El grup d'Esquerra Republicana de Catalunya. Tot seguit, el grup de cantaires de Sant Iscle. Associació de la Gent Gran de Sant Iscle de Vallalta. El grup de teatre El Xiscle de Sant Iscle de Vallalta. El Club de Lectura de Sant Iscle, també. Club de Petanca Baix Montnegre.
Perdoneu, un segon, Cisco, sorry, perdoneu, és que t'he relacionat amb la Georgina, amb el Cisco, com que sempre està rient, perdoneu, amics de l'Oscar Clenc. I la conjunta de resques de Sant Iscle de Vallalta. Bien! Hem de dir molt poc a poc, perquè... Som lents, comencem les coses, les som lentament, poc a poc. És la flama de la catalanitat. Si volem que encara segueixi encesa, és evident. Bé, amb nom meu personal, això sí que podria dir com a nom personal, m'és molt grat, fa uns anys quan vam començar la comissió de festes a fer coses d'aquestes i organitzar, hi havia quatre rams de flors o presents i no hi havia gaire gent. És d'agrair, en caràcter personal, suposo en caràcter dels de més persones, doncs que cada cop siguem més i cada cop hi hagi més gent que vingui, que dipositi la seva flor i que faci aquest acte d'homenatge doncs, a Catalunya. Moltíssimes gràcies. I tot seguit ara, amb l'ajuda dels cantaires, ajudem nosaltres els cantaires de Sant Iscle. Ajudem els cantaires de Sant Iscle, són allà baix. Ui, un moment. És que això enllaunat és com una mica difícil, perquè tots la sabem? No? A veure, espera, un moment. Un segon. Perdoneu, és un petit... Nosaltres baixarem a pujar